Medi ambient. El capítol d'inversions s'arrossega el plec del porta a porta, la qual cosa és indicativa que el canvi de model de recollida es manté viu. Si més no per part del govern, de fet hem de reconèixer que ara mateix està mostrant més entusiasme el govern que l'altre partit de l'oposició, el PSC, en el desplegament del porta a porta. Això sí, el punt de mira en la neteja viària ha estat constant en aquests últims 3 anys. També és cert que apareixen 2 noves partides a inversions destinades sobretot a l'autoconsum energètic, les ha esmentat el regidor, l'estudi i obres per instal·lació de plaques fotovoltaiques i una diagnosi i inspecció energètica i reparacions si s'escau, però la moció d'emergència climàtica aprovada fa més de 2 anys no només es parlava de consum elèctric, es parlava de climatització d'edificis municipals, es parlava d'economia circular, es parlava de sector primari, es parlava de potenciació i preservació dels espais naturals i es parlava de protegir la població del canvi climàtic o dels efectes del canvi climàtic mitjançant la creació d'espais de confort climàtic. No hi vam veure cap d'aquestes accions en els pressupostos de 2022 i tampoc les veiem als pressupostos de 2023.